Vocabulari de Nadal, la classe d'audició i llenguatge de Paula. Objectes del Nadal. Poisentia o planta de Nadal. L'arbre de Nadal. Ornaments de l'arbre de Nadal. L'estrela del Nadal. Les llums de Nadal. La carta als Reis d'Orient. Els regals dels Reis d'Orient. Protagonistes del Nadal. Betlem. Naixement del Jesuset. El Niño Jesús o Jesuset. Els pares del Jesuset, Maria i Josep. Els Reis d'Orient. Pastorets. El Pare Noel. El trineu del Pare Noel. Els rens del Pare Noel. Esdeveniments nadalencs. La nit de Nadal i el dinar de Nadal. Cap d'Any. La cavalcada de Reis. Música de Nadal. La zambomba. La pandereta. Les Nadales. Aliments del Nadal. Torrons. Polvorons. Massapà. Tortell de Reis. La casca de Reis. El puchero de Nadal. El tronc de Nadal. El raïm. El cava del Nadal.